El nou model de serveis socials de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives destinarà este any més de 433.000 euros per al finançament dels serveis socials de l'Ajuntament de Catarroja, la qual cosa permet la contractació de 12 professionals per reforçar este departament. Així ho va anunciar la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, en una recent visita a l'Ajuntament, on es va reunir amb l'equip de govern municipal, així com amb els integrants de l'equip de serveis socials. Dels 430.000 euros del pressupost per al finançament dels serveis socials de l'Ajuntament, un total de 313.000 seran per a incrementar la contractació de personal per a la formació dels equips base municipals, amb 8 persones més de les que hi havia en 2016. En el cas del municipi de Catarroja, la inversió de la Conselleria d'Igualtat este últim any ha permès que la ràtio de professionals per habitant del municipi passe d'un professional cada 7.289 habitants en 2016 a un per cada 2.517 habitants en 2017.